doncs què us podria explicar de la Mar? Jo he estat molts anys treballant amb ella, us podria explicar moltes coses. Si he de destacar alguna d'elles, potser us destacaria la seva creativitat i enginy, així com també la seva capacitat de resoldre problemes i la seva proximitat personal, amb ganes sempre d'ajudar, donar un cop de mà i arremangar-se. D'ella he après, evidentment, moltes coses, però potser entre elles, així a nivell tècnic, destacaria la capacitat de fer setups al laboratori, setups molt ben ajustats, i per altra banda la seva capacitat de pensament transversal. Doncs jo vaig conèixer la Mar principalment durant els 5 anys que vam compartir de vicedirecció de l'Institut de Microelectrònica de Barcelona, i ja de bon principi el que més em va impactar i em va provocar admiració era la capacitat de treball que té, la gran capacitat de treball que té, la rigorositat amb què fa aquest treball i també el compromís que té en tirar les coses endavant, en realitzar la feina que té i el compromís que té i que ha tingut amb l'Institut. La Mar ha dedicat un nombre molt gran d'hores a l'Institut durant aquests 5 anys que ha tret de la seva tasca científica. De Mar Álvarez solo puedo decir cosas buenas. Cuando ella era vicedirectora y gerente de funciones, me acogió con una profesionalidad impresionante que me permitió tener confianza en mí misma para asumir la responsabilidad a la que venía. La respeto y admiro muchísimo como persona y como líder. Es un gran referente en nuestro instituto. Lo mejor de todo es que a día de hoy seguimos manteniendo una gran comunicación y respeto profesional y personal entre ambas.